Hola, soc Clara Viana Ballester, professora de Dret Penal de la Universitat de València, i en aquest vídeo explicarem les nocions fonamentals del delicte continuat, la seva definició i les seues característiques, així com les seues normes específiques de determinació de la pena. En aquest vídeo no tractarem el delicte massa, que és una espècie de delicte continuat aplicable a supòsits concrets de delictes patrimonials quan el fet revesteix notòria gravetat i perjudica una generalitat de persones. Totes dues figures tenen en comú que es refereixen a supòsits de pluralitat de fets per a unitat delictiva i que constitueixen una excepció al principi d'acumulació jurídica que regeix el concurs real, particularment aquells supòsits de concurs real homogeni. Per aquesta raó, estan regulats en el mateix article del Codi Penal, l'article 74. No obstant això, aquestes figures tenen peculiaritats diferenciades i un règim penològic propi. La definició legal del delicte continuat la trobem en l'article 74.1, segons el qual comet un delicte continuat qui en execució d'un pla preconcebut o aprofitant idèntica ocasió realitza una pluralitat d'accions o omissions que ofenguen a un o diversos subjectes i infringeixen el mateix precepte penal o preceptes de la mateixa naturalesa o semblant. D'aquesta definició podem extraure que les característiques del delicte continuat són les següents. En quant a l'element subjectiu, l'article 74.1 permet dues possibilitats. O bé que el subjecte hagi actuat amb un dol unitari o dol comú en totes les infraccions, això ocorre quan l'autor dissenya de manera prèvia un pla que després va executant en successius passos. Per exemple, vol inscriure a nom seu en un habitatge aliè en el registre de la propietat i per això falsifica diversos documents públics, una escriptura, un document nacional d'identitat i un poder notarial. L'altra possibilitat que ofereix l'article 74 és que el subjecte aprofite ocasions idèntiques que es presenten en diferents moments temporals per a cometre successives infraccions. Això és el que es denomina un dol continuat. Seria el cas, per exemple, de qui cada vegada que va a un bar i se n'adona que algú ha penjat descuradament la bolsa en el respatlet de la cadira, aprofita per a furtar la cartera. Quant als elements objectius, per aplicar el règim del delicte continuat és necessari que hi hagi unitat o identitat de subjecte actiu, és a dir, que totes les infraccions les cometa la mateixa persona. Aquest requisit és coherent amb l'exigència de dol unitari o dol continuat que acabem d'explicar. Pluralitat de fets delictius homogenis, és a dir, successives accions o també omissions, com expressament admet el precepte, que siguen semblants entre si. Com diu l'article 74.1, han d'infringir el mateix precepte penal o preceptes d'igual o naturalesa semblant. Quan s'infringeixen diverses vegades el mateix precepte, no hi ha problema per a determinar la similitud. Els dubtes poden sorgir en determinar quan es tracta de delictes que, encara que diferents, poden considerar-se de la mateixa naturalesa o semblant. La doctrina i la jurisprudència consideren que l'homogeneïtat ha d'anar referida tant al bé jurídic lesionat com a la forma de comissió o al modus operandi del delicte. Per exemple, s'han considerat de naturalesa semblant un furt bàsic i un furt agreujat, també un delicte d'estafa i un d'apropiació indeguda, però no, per exemple, un delicte de robatori amb violència i un robatori amb força en les coses. A més, la jurisprudència exigeix que entre les diferents accions o omissions comeses pel subjecte existisca connexió temporal. Per a poder ser considerades una unitat delictiva, els fets han d'haver-se realitzat en un temps delimitat. Finalment, el subjecte passiu de les diverses accions pot ser únic o pot ser plural. L'article 74 contempla tots dos supòsits. És a dir, que pot haver sigut sempre la mateixa víctima o que existisquen diverses víctimes o fesses en cada acció. Abans de passar a explicar les regles de determinació de la pena del delicte continuat, cal advertir que encara que concorreguen tots els elements que acabem d'explicar, la figura del delicte continuat no pot aplicar-se a qualsevol classe d'infracció. D'una banda, perquè el propi article 74.3 estableix una excepció normativa, les ofenses a béns eminentment personals, és a dir, que, per exemple, en els delictes contra la vida, homicidis, assassinats, els delictes de lesions o els delictes de detencions il·legals, no és possible aplicar mai el delicte continuat. Ara bé, aquest mateix precepte, aquest mateix apartat de l'article 74, introdueix una excepció de l'excepció quan estableix que sí que podrà apreciar-se delicte continuat en les infraccions contra l'honor i la llibertat sexual que afecten el mateix subjecte passiu.
En aquests casos, sí que pot aplicar-se el delicte continuat si es donen els seus requisits, però amb dues condicions. D'una banda, com indica el precepte, cal atendre a la naturalesa del fet i del precepte infringit per aplicar o no la continuïtat delictiva. Per exemple, tradicionalment la jurisprudència sí que ho admet en els casos d'abusos sexuals, però no ho admet en els casos d'agressió sexual. I d'altra banda, en aquestes situacions sí que s'exigeix legalment que hi hagi unitat de subjecte passiu, és a dir, que totes les infraccions s'hagin comès contra la mateixa víctima. Si hi ha més d'un subjecte passiu, per exemple, un pare ha abusat sexualment en repetides ocasions dels seus dos fills menors d'edat, haurà d'haver-hi tants delictes continuats d'abusos sexuals com subjectes passius s'hagin vist afectats. I finalment, també cal tenir en compte que la jurisprudència, en interpretar el precepte, ha anat assenyalant altres infraccions a les quals s'entén que no es pot aplicar el règim del delicte continuat. Per exemple, el delicte de blanqueig de capitals, acudint a la idea d'unitat natural d'acció, o en els delictes de tràfic de drogues. Per tenir aquestes infraccions, una descripció típica amb pluralitat de verbs: conreu, elaboració, trànsit, possessió. Bé, veurem ara qui és el règim penològic que estableix el Codi Penal per a aquesta figura. El mateix apartat primer de l'article 74 ens l'indica. L'autor d'un delicte continuat serà castigat amb la pena assenyalada per a la infracció més greu, que s'imposarà en la seva meitat superior, podent arribar fins a la meitat inferior de la pena superior en grau. S'estableix, per tant, un sistema d'absorció agreujada obligatòria, la pena del delicte més greu en la seva meitat superior, que es combina amb l'exasperació potestativa per al jutge, podent arribar a la meitat inferior de la pena superior en grau. És a dir, en aplicar el delicte continuat, el jutge haurà de triar alternativament entre un d'aquests dos marcs penals: la meitat superior del marc concret de la infracció més greument penada o la meitat inferior de la pena superior en grau a aquesta última. Per a saber quina és la pena del delicte més greu, seguirem els mateixos passos que s'utilitzen en el càlcul del concurs ideal de l'article 77, és a dir, cal atendre al marc penal concret una vegada aplicades sobre el marc legal abstracte les regles relatives al grau d'execució, al grau de participació i a les circumstàncies específiques del fet. Per a saber com cal fer aquests càlculs per arribar a aquest marc concret, pot consultar-se el vídeo d'aquesta mateixa sèrie dedicat a la determinació de la pena. Si el delicte comès tinguera diverses penes cumulatives, les regles del delicte continuat hauran d'aplicar-se sobre totes elles, que hauran d'imposar-se conjuntament. Vegem un exemple. Imaginem un subjecte que ha comès diversos delictes de falsedat en document públic en diferents moments temporals, que poden ser qualificats per l'article 392.1, el 392.2, el 393, el 395 i el 396. El delicte de l'article 392.1 el va cometre a títol de còmplice i els altres al títol d'autor. Tots els delictes són consumats i no hi concorren circumstàncies modificatives. La pena de la infracció més greu serà l'establida en l'article 392.2, que a més veiem que preveu dues penes cumulatives, la presó de 6 mesos a 3 anys i la multa de 6 a 12 mesos. La pena més greu, per tant, seria la falsedat d'aquest precepte amb les dues penes cumulatives previstes. Sobre ambdues penes haurem de calcular la meitat superior o la meitat inferior de la pena superior en grau i imposar-les al subjecte com a autor d'un delicte continuat de falsedat documental. Per a finalitzar, explicarem una regla especial que estableix el Codi Penal quan les infraccions que integren el delicte continuat són infraccions contra el patrimoni. Per a aquests casos, l'article 74.2 indica que la pena s'imposarà tenint en compte el perjudici total causat. Què significa això? Doncs que cal sumar les quanties del perjudici econòmic causat en cadascun dels successius fets contra el patrimoni que ha anat cometent l'autor. En aquests casos, poden produir-se situacions anomenades salt de tipus. Vegem també un exemple. Suposem que un subjecte comet 10 delictes lleus de furt i sostrau 250 euros cada vegada. Cadascuna d'aquestes infraccions, si la considerem de manera aïllada, integra un delicte lleu de furt de l'article 234.2 del Codi Penal,
pel que el perjudici causat en cadascuna d'elles no arriba a 400 euros. Cadascuna d'aquestes infraccions se sancionaria, per tant, amb una pena de multa d'1 a 3 mesos. No obstant això, el perjudici total causat per el conjunt de les 10 accions és de 2.500 euros. Aquesta quantia global sí que supera els 400 euros, que és el límit màxim del delicte lleu, i es correspon, per tant, amb la quantia del tipus bàsic de furt de l'article 234.1, que és un delicte menys greu, la pena del qual és la de presó de 1 a 3 anys. Si les 10 accions s'han comès concorrent els requisits del delicte continuat, l'article 74.2 indica que cal imposar la pena corresponent al perjudici total causat, és a dir, la qualificació de la sostracció de 2.500 euros. Per tant, el tipus de furt bàsic del primer apartat de l'article 234. Es produiria, per tant, allò que hem denominat un salt de tipus, és a dir, hem saltat de l'article 234.2 a l'article 234.1 del delicte lleu al tipus bàsic. I amb això hem fet un salt també en la pena, perquè hem passat de la pena de multa establida en l'article 234.2 a la pena de l'article 234.1, que recordeu era la de presó. Fixeu-vos que aquest salt produeix una considerable agravació de la pena. Aquest efecte no es produeix només en el furt, sinó en més delictes, perquè és relativament freqüent que en les infraccions contra el patrimoni el Codi Penal establisca penes diferents en funció del perjudici econòmic causat per el delicte. Doncs bé, el dubte que sorgeix és si quan hi ha delictes continuats contra el patrimoni, la pena que correspon aplicar és només aquesta nova, la que correspon al tipus més greu al qual hem saltat en acumular les quanties, o si sobre aquesta nova pena, ja agreujada per el salt d'un tipus a un altre, caldria aplicar la regla que hem vist abans, és a dir, aquella que estableix l'article 74.1, consistent en aplicar la meitat superior o la meitat inferior de la pena superior en grau. Doncs bé, la resposta és que no, perquè si ho fèrem vulneraríem el principi ne bis in idem, ja que hauríem agreujat una primera vegada en sumar les quanties i saltar a la pena del tipus més greu, i una segona vegada en imposar aquella pena del tipus més greu en la seva meitat superior o en la meitat inferior de la pena superior en grau. Així ho ha establit el Tribunal Suprem en un acord de ple no jurisdiccional de l'any 2007. Segons la frase final d'aquest acord, que podeu llegir en la pantalla, la regla primera de l'article 74.1 queda sense efecte quan la seva aplicació fora contrària a la prohibició de doble valoració. És a dir, que en els delictes patrimonials, quan hi ha continuïtat delictiva, ens podem trobar en dues situacions diferents. Que en sumar les quanties s'hagi produït el salt de tipus a un més greu, i en aquest cas la nova pena resultant podem imposar-la en tota la seva extensió i no necessàriament en la meitat superior, perquè de fer-ho obligatòriament estaríem vulnerant el principi ne bis in idem, o bé que en sumar les quanties no s'hagi produït el salt de tipus i en aquest cas, com la suma no ha produït cap efecte agreujant, sí que hem d'aplicar la regla del paràgraf primer de l'article 74, imposar la pena, si hi ha diversos delictes diferents, la del delicte més greu, en la seva meitat superior o imposar la meitat inferior de la pena superior en grau. Perquè efectivament el salt de tipus no sempre es produeix. Vegem-ho amb un altre exemple. Imaginem ara que un subjecte comet 10 delictes d'estafa utilitzant targeta de crèdit de l'article 248.2 lletra C per valor de 500 euros cadascun d'ells. A cada delicte, qualificat individualment, li correspondria la pena de presó de 6 mesos a 3 anys, que és la que estableix l'article 249 en el seu primer paràgraf. D'altra banda, el perjudici total causat ascendiria a 5.000 euros. Aquesta quantia continua qualificant-se pel mateix tipus bàsic d'estafa que cada infracció individualment considerada, és a dir, per l'article 248.2 lletra C, amb la pena del primer paràgraf de l'article 249. És a dir, atès el perjudici total causat, no hi ha ni salt de tipus ni salt de pena, per la qual cosa, en aquest cas, sí que podríem aplicar la regla de l'apartat primer de l'article 74 i sancionar el fet amb la pena en la seva meitat superior o amb la pena superior en grau en la seva meitat inferior, perquè el principi ne bis in idem no queda afectat.
Després d'escoltar aquestes explicacions, us atreviríeu a solucionar el següent supòsit? Un subjecte comet com a autor 5 estafes sobre primer habitatge de l'article 248.1 en relació amb l'article 250.1 primer, seguint el mateix modus operandi i en un període temporal pròxim. 3 d'elles per valor de 5.000 euros i 2 d'elles per valor de 60.000 euros cadascuna. Quina pena li correspondria si totes les infraccions són consumades i no hi concorren ni eximents ni circumstàncies modificatives? Pren-te el teu temps per a resoldre el supòsit i després comprova el teu exercici amb aquesta solució. La qualificació de cadascuna de les infraccions, les d'estafes per quantia de 5.000 euros per el primer apartat del 250, per quantia superior a 60.000 euros per el cinquè apartat, sent la quantia total 135.000 euros, que equival a la mateixa qualificació que les estafes agreujades per quantia superior a 50.000 euros. Per tant, podrem aplicar, segons diu l'article 74.1, o bé la meitat superior de la pena del delicte més greu o bé la meitat inferior de la pena superior en grau. No es produeix salt de tipus i podem aplicar aquesta regla. Però, i si en el mateix supòsit les 5 estafes tingueren un valor de 60.000 euros, canviaria la pena? Pots resoldre-ho i comparar-ho també amb la solució. Tingues en compte que en aquest cas, en aquest exercici, hauràs de valorar també un altre precepte, que és el 250, però en el seu segon apartat. En aquest cas, totes les infraccions tenen un valor de 60.000 euros, per tant, la quantia global, la quantia total, són 300.000 euros. Esta quantia global sí que es qualificaria no per el primer apartat número 5è, com cada estafa individualment considerada, sinó per el segon apartat de l'article 250, per a estafes per quantia superior a 250.000 euros, sent la pena la de presó de 4 a 8 anys i la multa de 12 a 24 mesos. En aquest cas, sí que es produeix un salt de tipus, per la qual cosa no podem aplicar la regla de l'article 74.1 i podrem imposar les penes de l'article 250.2 en tota la seva extensió. Segur que has sabut resoldre els dos supòsits. Esperem que aquest vídeo us hagi servit per a comprendre el delicte continuat i les regles penològiques que li són aplicables. Moltes gràcies per la vostra atenció.